Ara sí, la gala dels 14ens Premis Gaudí és a punt de començar. Si us plau, quedeu-vos al vostre seient i comproveu que el vostre telèfon mòbil està silenciat. Us recordem que és obligatori l'ús de mascareta en tot moment. És important que us mantingueu assegudes a la vostra localitat durant tot l'espectacle i que, quan finalitzi, seguiu les indicacions per al desallotjament de la sala. Moltes gràcies i gaudiu de l'espectacle. Thank you.
tan cert com que recollim el testimoni dels nostres predecessors. Per celebrar un cinema que obre camins i ens porta idees noves. Les pel·lícules nominades aquest any ens fan reflexionar sobre la tolerància en un món global. És un cinema compromès que ens pertany a totes i a tots, a la gent que fem cinema. I a la que no, tan clar com que estimem el nostre cinema. Per això no hi ha un lloc millor que aquest, el MNAC, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, per celebrar aquesta gala. Imagineu-vos, el setè art envoltat d'art. Perquè el nostre cinema és estimat arreu. I perquè és molt més que un estiu del 93, que una vampira de Barcelona, que un pa negre... O que un naufragi al Mediterrani. Tan breu com una sola paraula. Diversitat, la que el cinema ens mostra per dir-nos que la diferència, ben entesa, no separa, ens uneix i que ens ajuda a preguntar-nos quin món volem i quin és el compromís que tenim amb els altres, siguin com siguin i vinguin d'on vinguin. El cinema no només representa la realitat, també ens ajuda a construir-la. I és per això que la cultura hauria de ser l'única arma que transformés el món. Tan clar, tan cert i esperem tan breu com la gala d'aquesta nit. Una festa diferent, com el nostre cine, directe, sense artificis, sincer, on tothom hi és convidat. I aquesta nit invoquem aires de canvi i mostrem orgull pel nostre cinema. Benvinguts a la 14a gala dels Premis Gaudí. Celebrem el cinema català aquí i ara. Amb la veu de la soprano Dolors Aldea arrenca la gala dels Premis Gaudí des del MNAC. Bona nit a tothom. Què tal, Ismael? Bona nit, Carolina. Quin goig que fa avui la sala Oval. I els dos primers lliuradors de la nit. I actors. Òscar Capolla. I Diana Gómez. Molt bona nit a tothom. Bona nit. Quina alegria celebrar l'art del cinema en un lloc que respira art. I tant. I tant. Comencem? Vinga. Les nominades a millor actriu secundària són... Ángela Cervantes per Chavalas. A ver, oferta solo hoy, con una mediana o una tapa de tocino. Yo quiero tapa. De pata negra. ¿Ves? Es que no me hacía falta terminar empresa, ¿verdad? Chavala. Bueno, tampoco te sobraba, amiga. Nora Navas per Libertad. Como ancho aquí, con un poco de mamas donde patas. ¿Qué? Esa familia. ¿Eh? ¿Dónde vas? No sé, no, es como... Está ahí. A mí me gusta, es diferente. ¿Eh? Siguen los dedos, siguen. Vicky Peña par, Libertad. Si, la, sol, fa, libertad. Pues... Pero es confuso. Es complicado, es complicado. No lo he encontrado. Ana Castillo par, Mediterráneo. Me jode, pero creo que cada vez me parezco más a ti. Bueno, doncs... som-hi. I el Gaudí a la millor actriu secundària és per... Ángela Cervantes! Doncs no era fàcil triar entre les quatre magnífiques actuacions d'aquest any. Ángela Cervantes, que no s'ho acaba de creure, s'ha imposat l'única actriu que no tenia un Gaudí per la frescor i naturalitat d'aquesta actriu que ha debutat al cine, Chavalas. Ella és la propietària llesta, pícara i genuïna del bar El Boquerón de Chavalas, que és també el debut de la directora Carol Rodríguez Colás. Una entranyable història d'amistat entre quatre joves amb molt orgull de barri. Aquí. Ai, jo no m'ho puc creure. Ana. Nora. Vicky Peña. Dios, o sigui, no, no, estic tremolant.
Ai, perdó, m'has Buah, és que no m'ho esperava gens, no. Ho vull compartir amb les meves companyes nominades, Anna, Nora, Vicky, si sou referents i si estic aquí és perquè segueixo les vostres carreres i m'inspireu molt. No m'ho puc creure, tio, és molt fort. O sigui, això és de les meves altres xavales, de la Vicky Luengo, la Carolina Juste i l'Elisabet Casanovas, vull dir, això hem construït aquestes xavales totes juntes. Carol Rodríguez Colàs, Marina Rodríguez Colàs, gràcies, ties, o sigui, gràcies per escriure tan maco, per dirigir des del cor i ojalà més xavales com vosaltres. Eva, merci per estimar tant el cinema i per haver-me donat aquesta oportunitat. Irene Roquer, la considero ja, és el meu àngel de la guarda. Walter, seguim, moltes gràcies per acompanyar-me. És que no m'ho havia preparat, és que és molt fort. O sigui, em fa molta il·lusió rebre-ho aquí a casa meva. Sento molt el carinyo de la gent, gràcies també a la diària, com si fos ahir. Gràcies a... Ho adéu, vaig. Uau, m'estic excedint del temps, no? Res, només... M'estic deixant a molta gent, als productors, Miguel, Marta, moltes gràcies per confiar en mi. I gràcies, Randolph, mi amor, I love you, thank you for being here tonight. I si em fa especial il·lusió rebre un reconeixement és també per poder-li agrair al meu germà. Hòstia, estic fent el ridícul, segur. Perquè jo li agraeixo cada dia i li agraeixo cada dia a casa meva, però una cosa és fer-ho a casa i una altra tenir l'oportunitat de fer-ho davant d'aquesta que és la seva professió i que porta treballant des de tants anys i que m'ha acompanyat i que t'estimo molt, Álvaro. Merci. Gràcies. Merci. Gràcies. Gràcies. Doncs la nit comença amb les emocions a flor de pell. Bueno. I amb el seu germà, Álvaro Cervantes, molt emocionat. I ara toca el premi a la millor direcció artística. I els nominats i les nominades són... Laia Colet per El amor en su lugar, Love Gets a Room. Mira, hi ha... Susi Gómez per El ventre del mar. Els que s'endinsen a dins del mar i els que aconsegueixen tornar vius del mar. Walter Gallard per Les leyes de la frontera. Marta Bazzacco per Libertad. I el Gaudí, a millor direcció artística, és per... Walter Gallard, per Les leyes de la frontera. Primer Gaudí per la pel·lícula més nominada de la nit i el tercer que s'emporta Walter Gallard. Ningú ja el supera en aquesta categoria i ara fa uns dies també guanyava el Goya per aquest treball. És el responsable de l'estètica setantera d'aquesta pel·lícula. Aquí. Hola, bona nit. Gràcies, acadèmics, acadèmiques. És emocionantíssim, el lloc és impressionant. Gràcies a 3 Media, gràcies Ikiru, us tinc aquí davant, us estimo molt. Daniel, ja no sé què dir. M'emociona moltíssim rebre aquest premi a casa, però el vull recollir en nom de tot l'equip, perquè estic aquí gràcies a l'esforç d'un equip brutal, de gent que ho ha deixat tot amb aquesta pel·li, que es van entusiasmar tant com jo amb aquest guió que enamora i que ells han fet possible que estigui aquí. Poca cosa més, dedicar-lo a la meva família, a la meva filla, que segueix els passos del cinema, la meva dona, que està per aquí dalt, que me l'estimo molt,
al meu fill, i avui també el vull dedicar a tota la gent que està patint per culpa d'aquesta caricatura humana que és aquest senyor que viu a Rússia i que no l'entén ningú i que està destrossant el món. Fem cinema, estimem el cinema, no fem la guerra, és una bestiesa molt gran. I un últim record a una persona que m'estimava molt, avui ha mort Pau Riba. Espero que hi hagi un taxista disposat a portar-lo al cel, que se'l mereix. Moltes gràcies a tots. Premis, música i reivindicació i recordar figures com la de Pau Riba en una nit que sembla que estigui sobrevolant per la sala oval del MNAC. Sí, avui la música serà protagonista. Ja ho veureu. Tenim una DJ italiana, DJ Didi, i aquí arriben Mireia Portes i Sílvia Abril. Mireia? Sí. Home, però què hem dit pel passadís a l'esquerra, La cultura sempre per l'esquerra, Mireia. Alegria, alegria. Hola, Leti. Hola. Però t'he dit que per l'esquerra, tia. Però la cultura sempre va per l'esquerra, Mireia. Sento. Bona nit. Bona nit. Bona nit, Mireia. Bona nit, Sílvia. Estàs estupenda. Moltes gràcies. Heu vist que porto un vestit? Ostres, que pensaven que era un mirall. Opa, però quina gentada. Clar, a mi m'havien dit cinema català i ja em quadrava, no? Amb això? No, es veu no, que no, no que són molts més. Hola! Que fort. Benvinguts a la festa del cinema català, vosaltres també. Sí. Quina meravella, són molts. Un cinema que l'any més difícil ho ha patat moltíssim. Berlín, Cannes, els Goya, Locarno. Home, per favor. Això sí que es mereix un aplaudiment. Com podeu veure, aquest any ens han posat en taules rodones, rotllo bodorrio. Sí, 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 sí. Perquè volem que sigui una gran festa, però no hi ha beguda. No. Jo tampoc ho entenc. Bé, això anirà així. Si els lliuradors pronuncien el vostre nom, us aixequeu i veniu cap a aquest escenari d'aquí. Els que esteu asseguts al fons, a veure... Bé, jo crec que no cal dir gaire cosa, no? Felicitats per la nominació. Això. Ens sentiu? Sí, sí, ens senten. Estan vius. Bé, pobres. Bé, l'escenari és de 360 graus. I bé, té una petita dificultat, no? Que si voleu agrair el guardó en totes les direccions, doncs haureu de fer com la niña de... Beixrec. De l'exorcista, volia dir. Ai, clar, clar. Oh, no. T'imagines? Bueno, vale, d'acuerdo. Gracias por este premio. No, en sèrio. Podeu fer els agraïments cap aquí, per exemple, i les reivindicacions cap allà. Però sobretot és molt important que ho feu sempre davant d'un micro, perquè si no podria passar que diguéssiu que voleu donar les gràcies. I sobretot, vull reclamar... D'acord? No volem que passi això. A veure, si voleu, necessiteu llegir el discurs i, no sé, podíeu deixar el Gaudí en aquest pedestal o aguantar-lo entre les cames. Així. Així. I així també Gaudí us veu per dins, no? No és el Premi Satisfyer, però si te'l donen... Escolta, gustirrinint dona. Sí, sí. A veure, si us allargueu massa amb el vostre discurs, com estem fent la Sílvia i ara mateix, sí. Doncs que sapigueu que sereu interromputs sense pietat per la Didi, la nostra DJ, amb aquesta música. És la Didi! Ja. Atenció, que ara ve el moment del resum cinematogràfic de l'any. D'acord? Ha estat aquest. Positiu. Cap a casa. Fins aquí el resum. Gràcies. Bé, poca broma, perquè aquest any
Hi ha hagut molt poques estrenes i en cinema català encara menys, només 6. Bé, el que roda l'Eduard Fernández en dues tardes. Bé, o en una. O en una. És veritat. La pel·lícula amb més nominacions ha estat Les Leyes de la Frontera, de Daniel Monzón, amb 13 nominacions. Mita'l. Que parla sobre quinquis a la Girona dels anys 70. Que es veu que a Girona hi havia, als anys 70, quinquis. Clar. Mira, a l'Escala, anxoves. I a Girona, navalles. Bé, després tenim la pel·lícula Tros, de Pau Calpe. Un drama terrible entre pagesos amb molta violència. El que vindria a ser el cap de setmana d'un barceloní que se'n va, jo què sé, a l'Empordà. En castellà, 3. No, 4. 3. Pel·lícules, 4. 4 en català i 4 en castellà. No, 3. 3, de Juanjo Jiménez. És una pel·lícula. No l'has vist? Sí que l'he vist. No l'has vist? Sí que l'he vist. No l'has vist? Vaig veure 2 i 1. 3 encara no. Que dolent. Dissimulo. També hi ha Visitant, d'Alberto Evangelio, que parla sobre una noia que es veu en una altra vida, en una realitat paral·lela. Ella està tot arreu. Sí. I es veu aquí... Ah, com una... la Pilar Rahola. Sí, però, no, però crec que no surt en aquesta, no, no. Ah, no? No surt, de moment. Vaja. Aquest any el nostre cinema ha mirat de cara als problemes socials. 6 dies corrents, de Neus Ballús. 6 dies corrents? Però no trobes que els hi ha marxat les mans amb això dels runners? Sí, potser una miqueta massa. Passa de marató, no? No sé, 6 dies corrents ja. Són molts. No sé. Bueno, que parla dels prejudicis cap a les persones migrades en l'àmbit laboral. Prejudicis a Catalunya? Què dius, i ara? Potser un dia... Gràcies, en Enrique. Dia... Bé, la protagonitza en Mohamed Mellali, que està per aquí. Que és un noi que fins ara havia treballat com a lampista i a la seva primera actuació ens ha enlluernat. El ser lampista, també. Libertat, de Clara Roquet. Una pel·lícula centrada en el conflicte entre dues adolescents per no pertànyer a la mateixa... Bombolla. Com? No. Per no pertànyer a la mateixa bombolla. No pertànyer a la mateixa classe social. Ets tant del 2021, Mireia. És que estic, encara estic amb això aquí. Encara, encara. Què més tenim? Després ja, bueno, tenim dues pel·lícules que tracten de la tragèdia dels refugiats. El ventre del mar, d'Agustí Villaronga. I Mediterráneo, de Marcel Barrena, que narra el naixement de la ONG Open Arms. Ja sabeu, no? Li van posar aquest nom en referència als refugiats. Open Arms. Perquè si ho haguessin fet pensant en les polítiques migratòries europees, haguessin de dir-li, a veure... Crosset Arms. Crosset Arms. Crosset Arms. T'agrada, eh? Bé, és una llàstima, però encara necessitem miralls que ens ajudin a comprendre que la diversitat ens enriqueix. Així que moltíssimes gràcies, Agustí, Daniel, Clara, Neus, Marcel, per les vostres pel·lícules. Gràcies. Sí, sí, ara tots aplaudim. Però a mi m'agradaria que ens poséssim les piles i la diversitat també es veiés fora de les pantalles, eh? Sí. Ai, ai, ai. Bé, gràcies. Us recordem que estem a la Sala Oval del Museu Nacional i aquí hi ha peces d'art molt valuoses. I aquesta nit, moltes més. Així que continuï la festa. Moltíssima sort als nominats i a tothom. Adéu. Sílvia Abril i Mireia Portes, que bones són. Això mateix, sort en una edició molt i molt disputada. Moltes categories podria guanyar qualsevol de les quatre nominacions i costa fins i tot fer travesses aquest any. I com llueix avui la cerimònia en aquesta Sala Oval? I aquí tenim a Marta Nieto, nominada millor actriu pel seu paper a la pel·lícula 3, i l'actor Jesús Vidal. Bona nit. Es un placer estar en los premios Gaudí.
El cine catalán es muy poderoso y los que no somos de aquí sentimos esto también en nuestros corazones. Y los nominados al Premio Gaudí a la mejor fotografía son... Josep Maria Civit i Blai Tomàs per El ventre del mar. Primer de tot, és el meu nom. Carles Gusi per Les leyes de la frontera. Gris Jordana per Libertad. Kiko de la Rica per Mediterráneo. Gaudí a la millor fotografia és per Gris Jordana. Neus Uller fa 14 anys, Daniela Cacías l'any passat i ara Gris Jordana. La llista de directores de fotografia amb Gaudí a poc es va normalitzant. Volia estudiar guió a l'ESCAC, però allà va tocar una càmera i se'n va enamorar. I fins ara. Moltes gràcies, companys acadèmics. Clara, fer cine amb tu és com estar a casa. Moltes gràcies per la confiança i espero que moltes més juntes. Volia donar les gràcies també al meu equip, a l'Elga, al Marc, a l'Eulàia, al Ferran, a tots, que m'acompanyen ja en moltes batalles. A la meva família, als meus pares i a la meva germana, us estimo molt. I a mi família de Campoamor, també. Volia agrair sobretot als meus companys de fotografia de l'ESCAC, que han estat un referent des de fa moltíssims anys, un referent i una inspiració. Són moltíssims i sense el seu exemple no m'hagués cregut que jo també ho podia arribar a fer. O sigui que els dono moltes gràcies a tots, sobretot al Julián Elizalde, que va ser el primer en confiar en mi. Però també a l'Edu, al Pau, a la Neus, al Pol, a l'Hermes, són moltíssims, a l'Arnau, al Sergi i als altres que no puc dir tots els noms perquè no acabaria mai i em faran fora. També les meves amigues, que són totes unes cracs, unes dones increïbles i una inspiració també, sentis. I sobretot a Rubén. Muchas gracias por tu amor incondicional. Él no sabe la suerte que tiene de tener un padre como tú. Y una cosa más, una reivindicación, ahora que soy madre, que gracias a mi pareja yo no tendré que renunciar a rodajes, porque sé que tengo un apoyo, pero... Pero conciliar és un impossible en esta professió i entre tots fem-ho més possible i més amable per totes les mares. Gris Jordana, que ha treballat amb Clara Roquet des del seu primer curt i que han trobat juntes el look de la pel·lícula Libertat. Toma, esto es para el siguiente. Y... Els nominats al millor actor secundari són... No has venido a traer las motos... Sergi López per Mediterráneo. ¿Sabes? Porque ahí en Barcelona tengo trabajo. ¿Sabes? Tengo contratos que firmar, nóminas que pagar, algún crédito que otro que suplicar. Óscar, es que si no me firman los poderes, no puedo hacer nada. La empresa se hunde, ¿lo entiendes? Ni musacas mejoras. Àlex Munné per Mediterráneo. Sois los mejores que he visto en mi vida. Yo como fotógrafo no estoy mal. Tú seguro que haces unas declaraciones de la renta de puta madre. Pero, siendo sincero,
no somos el equipo de élite que vaya a solucionar esto. Esto es así. Valero escolar per 6 dies corrents. Aquí s'equivoca, en el tema este, porque la gente que trabajamos nosotros, Pep, no le gusta los extranjeros, Miki Esparvé per 3. ¿Qué? ¿Se te vas? Espera, espera, porque un café, algo. El premi Gaudí és per Valero Escolar per 6 dies corrents. L'ampista a la vida real i a la pel·lícula. I quin avís còmic té aquest badalonic en la distància curta. Se't guanya els 5 segons. Ocorrent, divertit i molt xerraire. Feina ha tingut la directora Neus Ballús per contenir-lo. Ara s'abracen. I crec que tampoc s'ho esperava, Valero Escolar. Israel Gómez per Entre dos aguas d'Isaac i la Cuesta va ser el primer i ara aquest actor no professional es converteix en el segon que s'endú un Gaudí. Ballús va triar-lo a ell, a Pep Serra i Mohamed Meyali, en un càsting de 1.000 lampistes. Hola, buenas noches. Yo la verdad que al lado de todos los mis compañeros nominados me sentía muy pequeño y no me tenía nada preparado. Porque un fontanero como yo en un sitio como este es raro, ¿no? Mi abuelo... El único que confiaba en mí era mi abuelo, porque siempre me había dicho que con estas anchuras sería un artista de Hollywood. No estoy en Hollywood, pero los Gaudí, bueno. Ahora, hablando en serio, me gustaría dedicar este premio a mi mujer y a mi hija, que son los pilares de mi vida. Y también me gustaría dedicar a todas las personas que en algún momento de su vida dicen ¿por qué no? Y en especial a los miembros que han participado en esta película, porque han arriesgado en gente que somos de la calle, gente común, y supongo que en algún momento que le plantearon esta película a Miriam, a Neus, a Gerard, dijeron ¿por qué no? A mis compañeros Moja y Pep, este premio también es vuestro, y gracias a todos. Muchas gracias. Ja els van premiar al prestigiós Festival de Locarno i ara, a casa, sense diàlegs apresos, posant-los davant de situacions improvisades i deixant que fluís la seva frescor, que veieu que és important. I una feinassa també la de l'entrenador d'actors Gerard Toms, que ha extret or d'aquests obrers, d'aquests 3 lampistes. I atenció que arriben Abril Zamora, actriu trans, a qui vam descobrir a la sèrie Vis a Vis, i Marc Clotet. Molt bona nit. Bona nit, Abril. Bona nit, Marc. És un honor ser aquí amb tu. Ai, l'honor és per mi. Marc, estimat, vale. I les nominades a millor maquillatge i perruqueria són... Cuando lo mueves así... Montse Boqueras per Xavales. Cuando lo mueves así... Creo que me estoy volviendo loca porque quiero que me bailes solo a mí. Alma Casal per El ventre del mar. Quart, ha dit que s'acosta. Cinquè, aquells cossos destrossats. És assassinant una cosa. Sarai Rodríguez, Nacho Díaz i Benjamín Pérez per Les leyes de la frontera. ¿Por qué no me lleváis a mí? A ti, ¿dónde? Pues a lo que sea que estéis liando, que ya sabéis que yo me apunto a un bombardeo. Bàrbara Bruque i Jesús Martos per Libertad. El millor maquillatge i perruqueria és per Sarai Rodríguez, Nacho Díaz i Benjamín Pérez per Les leyes de la frontera. Fa uns dies s'enduien el Goya i ara reben aquest Gaudí, el segon per Les leyes de la frontera, per un treball de maquillatge i perruqueria, el d'aquest equip que ha estat fonamental per recuperar l'estètica dels anys 70. I han revisat amb molta feina de documentació tot aquell cine kinky que va aflorar a la transició. Hombre, el vuestro. Enhorabuena. Moltes gràcies. Esto es lo único que sé decir en catalán, entonces quiero dar las gracias a la Academia del Cinema Catalán, a Edmond, a la productora Dani, por ser un capitán de barco mítico, a Chechu por su paciencia, todo el equipo de ND Studio, a mi mujer, cariño, te quiero muchísimo, te debo todo, y para ser rápido quiero dedicárselo a mis hijos,
Marc e Ian, las personas más importantes de mi vida, y decirles que les voy a dejar soñar como hicieron mis padres conmigo, porque los sueños se hacen realidad. Oh. Moltes gràcies, Catalunya. No soy catalana, así que voy a hablar en castellano. Abuela, eres lo más importante de mi vida, sigue siendo a la persona que le voy a dedicar todos los premios. Edmond, Dani, gracias. Gracias por vuestra confianza, vuestro amor, por todo. A vosotros, al equipo de maquillaje al completo, a Julia, a Cristina, a mi Montse Damas, a mis ruteros. Y quiero dar las gracias también al equipo de dirección que fue mi apoyo en esta película. Moltes gràcies. Bona nit, boas noites. Muchas gracias a la Academia Edmond, Dani, mi familia, Galicia, Barcelona, que me acogió hace muchos años y aquí hice mi otra vida. A mi amor, mi Rai, Raquel, gracias. Y gracias, gracias. I quantes cares joves i fresques que hem descobert en aquesta pel·lícula. Marco Ruiz, la magnètica Begoña Vargas i Chechu Salgado. Ai. I les nominades a millor vestuari són... Alberto Valcárcel per El amor en su lugar, Love Gets a Room. Susi Gómez i Pau Aulí per El ventre del mar. Quan vaig estar a punt de morir, vaig pensar que si tragués una vida per davant, me la passaria explicant aquesta història mil vegades. Vinyet Escobar per Les leyes de la frontera. Alba Costa per Sis dies corrents. Papa, si no t'entra. Però te va o no te va? Sí. Bé, i el Gaudí, el millor vestuari, és per Vinyet Escobar, per Les leyes de la frontera. Doncs ja en van tres, Les leyes de la frontera, arrencat fort, i els tres Gaudís que s'han endut també van repetir-se els Goya. Vinyet Escobar firma un vestuari molt lluït que arrodoneix el gran treball artístic d'aquesta pel·lícula. Amb pantalons acampanats, camises entallades, xupes de cuir, samarretes a tot color... Bueno, moltíssimes gràcies, em fa una il·lusió tremenda. M'agradaria molt compartir aquest premi amb la resta de nominats. Pau, Susi, Alba, Alberto, heu fet tots pel·lis precioses, o sigui, ojalà ho poguéssim dividir d'alguna manera i emportar-nos tots un trosset a casa. I gràcies al meu equip, que són molt més que un equip, que són les meves amigues. Gràcies a totes. I res, Edmond, gràcies de nou una altra vegada per haver-me convidat a formar part de les leyes que tantes alegries ens està portant. I gràcies, Daniel, o sigui, per ser com ets, per escoltar com escoltes i per parlar com parles i per fer que tothom al teu voltant es senti tan especial, o sigui, els que no el coneixeu us esteu perdent una persona increïble. I ja per acabar, res, sobretot dedico aquest premi als meus pares, a la meva germana que està aquí, al Pol, que el Bru i a l'Abril i a l'Emilio, que avui estan a casa, i molt especialment a la meva iaia, que moltes vegades penso que tot això com del vestuari em ve com una miqueta de preocupació. I res, que moltes gràcies. Amb taller al barri de Gràcia de Barcelona, aquesta dissenyadora, que va començar de meritòria a Pa Negre, és ara un nom sol·licitat al cine català. I aquesta sintonia que sentiu cada cop que pugen a buscar premi és d'una cançó dels Búhos, Te fem que surti el sol.
esa melodía. No te fronteras, no te barreras. Caramba, una formació musical feminista i multicultural que es va crear fa 4 anys a Barcelona, amb veus de Veneçuela, Panamà amb i Catalunya. Amb tots vostès, Iria del Río i Polina Zakayeva. I que important avui sentir veus com la de Polina Zakayeva, actriu ucraïnesa de cine, televisió i teatre que l'Acadèmia del Cinema Català ha volgut convidar a aquesta gala. I amb ella Iria del Río, l'entrenadora de les de l'hoquei i protagonista de Visitant. Bona nit a tothom. El cinema no només és testimoni d'allò que vivim, sinó que en ocasions també té la gran capacitat d'avançar-se al que succeirà. Moltes pel·lícules i documentals ens venen parlant des de fa uns anys del que està succeint avui a Europa. I m'acompanya la Polina, que és actriu i és ucraïnesa. Moltes gràcies. Yo siento vuestro calor y siento que va dirigido a mi país, víctima de una guerra que no distingue entre soldados, madres, padres o niños. Pueden destruir nuestras casas. Pueden destruir nuestros puentes y pueden quitarnos la vida. Pero el cine siempre estará ahí para derribar las mentiras, la locura y la sed de sangre. La libertad y cultura siempre ganan. Nosotros venceremos. Gracias. Moltes gràcies. Poques vegades haurem sentit un discurs tan colpidor com aquest en la història dels Gaudí. Com totes les imatges de l'horror que estem veient aquests dies, un discurs colpidor i que el públic respon amb donant-li escalf amb aquests aplaudiments. El cine català ha volgut mostrar el seu suport al poble ucraïnès. Sí, avui realment costa mantenir el to alegre i festiu d'aquesta cerimònia.
sentint testimonis com aquests, però com deia Polina Zakayeva, cal seguir reivindicant la cultura i el cinema i en moments així, més que mai, el cine compromès. I amb les mans agafades. I que important també començar a sentir veus que arriben des de Rússia amb valentia. Com la del director del teatre Bolshoi de Moscou. Gràcies, Polina. Bé, doncs ara entreguem el premi al millor muntatge. I les nominades són... I aquells desesperats arrossegar-se cap a nosaltres. Bernat Aragonès per El ventre del mar. El tret que els destrossi, jo recordo. Jo recordo. Morir dins dels nostres. Mapa Pastor per Les leyes de la frontera. Ana Paz per Libertad. Neus Ballús i Ariadna Ribas per Sis dies corrents. Pues, el Gaudí, el mejor montaje, es para Neus Ballús i Ariadna Ribas. Caram, doncs Neus Ballús, que mai ha volgut separar els tres oficis, direcció, guió i muntatge. El seu cine amb segell d'autora contempla sempre ser a les tres fases, això sí, amb col·laboració, i a Sis dies corrents ha muntat a quatre mans amb Ariadna Ribas. I en una pel·lícula que on el guió s'ha escrit prèviament a la sala de muntatge. Bueno, moltes... Em queda una mica... Bueno, moltes gràcies a les acadèmiques i als acadèmics. Gràcies, Míriam, Gerard, gràcies sobretot a la Neus per haver-me permès poder portar un petit gra de sorra en un procés que ha sigut llarg i especialment per aquesta pel·lícula important. Ha sigut decisiu el muntatge. El Tomàs, també gràcies al nostre ajudant de muntatge, que ens deu estar veient. I res, compartir el guardó amb la resta de nominades i nominats, entre els que hi ha persones que admiro i m'estimo molt. I per últim, reivindicar la MAC, que és l'Associació de Muntadores i Muntadors de Catalunya, que estan fent una feinada molt gran, invisible, però gegant, per millorar el nostre ofici, perquè ens puguem compartir-lo més amb els de fora i entre nosaltres, i això és molt d'agrair. I per últim, tant de bo féssim més pel·lícules i menys guerres. Jo només vull afegir que els que em coneixeu sabeu que probablement el muntatge d'aquesta pel·lícula ha estat la cosa més difícil que he fet a la meva vida. I estic molt contenta que això ho reconegueu als nostres companys. Ens agradaria compartir-ho amb la resta de muntadors. És una professió a la que jo em sento una mica com una intrusa, no? Si tots els directors muntéssim, aniríem molt malament. Però he après molt en aquest camí de gairebé 9 mesos, entre 9 i 10 mesos de muntatge. És una gestació, és un part, i amb això vull dir que el cinema necessita temps. Necessita un temps de cocció per fer les pel·lícules que necessitem. Gràcies per fer-ho possible. Ballús va endur-se l'estatueta pel muntatge del seu debut, La plaga. Veurem què passa avui. De moment, la seva pel·lícula ha arrencat fantàsticament. I les nominades al millor documental són... Balandrau, Infern glaçat, dirigida per Guille Cascante. La idea era fer una excursió curta. El Balandrau no té molta dificultat, que hagués acabat a l'hora de dinar sense problema. El niño de fuego, dirigida per Ignacio Aconcia. Peor conmigo que cualquiera y encontré la voz, salió a la luz
de paz sin saber que me encontraba, sin saber que no era yo. Should the pregnant British schoolgirl... El retorn, la vida després de l'ISIS, dirigida per Alba Sotorra. I just want them to put aside everything they've heard about me on the media and just have an open mind about why I left and who I am now. Un blues per Teheran, dirigida per Javier Tolentino. I el Gaudí a la millor pel·lícula documental és per El retorn, la vida després de l'ISIS. Doncs el segon Gaudí que s'emporta Alba Sotorra per aquesta coproducció de TV3 que podreu veure el dia 15 al programa Sense Ficció dins de la programació especial del Mes de les Dones. Tres anys després de Comandant Arian, aquell magnífic documental on retratava el coratge de les dones kurdes que combatien l'ISIS, Alba Sotorra ha tornat a Síria per recollir els testimonis de l'altre bàndol. Estem esperant que arribi la resta. En nom de tot l'equip, gràcies acadèmiques i acadèmics pel vostre suport. I estem molt il·lusionades d'estar aquí, ens fa molta il·lusió. Ara, guai. I ha estat un honor estar nominades al costat del Javier, del Guille, de l'Ignacio. Gràcies, companys. I un premi a millor documental és el reconeixement a l'esforç de tot un equip. I des d'aquí volem reivindicar que la creació, el cinema en especial, és un treball en equip i fer una petita crítica a la indústria que moltes vegades personifica en excés. Per això vull dir, aquest Gaudí és per totes nosaltres, per les que estem aquí, per les que estan al Kurdistan, que també han treballat molt per aquesta pel·lícula, per les que han treballat des d'Anglaterra. I no acabo. I en nom de totes el volem dedicar a les dones que protagonitzen aquest documental, a les dones que han tingut la valentia de tot i trobar-se en una situació de vulnerabilitat, en un camp de detenció, privades de llibertat, han tingut la valentia d'arriscar les vides i parlar per denunciar la injustícia. I també el volem dedicar a les dones kurdes que segueixen lluitant en contra de l'odi i en contra de la violència, perquè aquesta lluita sí que requereix de valor i de dignitat i d'humanitat. I aquest Gaudí està dedicat a vosaltres i esperem que serveixi perquè la vostra lluita vagi encara més lluny. I ja per acabar molt ràpid, volem apel·lar a les institucions tant públiques com privades perquè segueixin treballant per la paritat, perquè encara queda un llarg camí per recórrer i perquè treballar per la paritat és important perquè la diversitat de mirades i de punts de vista són la base d'una societat informada, compromesa i lliure. I últim, vull enviar un petó al Pau Riba. Estigui on estigui. Bon viatge, company. Gràcies. Doncs, sens dubte, ha estat una feina en equip i val la pena veure aquest documental tota una lliçó d'humanitat i de pau. Amb tots vostès, Carlo Padial i Tom Holland. Carlo Padial, escriptor, humorista i amb un univers molt particular. Va dirigir Berto Romero Algo Muy Gordo i és l'autor de la primera sèrie original de Filmin, Doctor Portuondo. El Tom Holland no vol sortir. Crec que s'esperava un company de presentació una mica millor que jo. El Bayona, està rodant, així que, així que estic jo. Vale? Si no us fa res, jo faig el guió igual, perquè jo me l'he preparat, jo no tinc la culpa de que el paio no vulgui venir. El guió començava amb el Tom Holland i jo parlant una mica, ell em preguntava com estava jo, i jo... yeah, good. Yo, go... Bueno, no sé anglès. Bé, la clau dels efectes visuals no es troba ni en la tecnologia, ni en els ordinadors, ni en les càmeres. La clau dels efectes visuals es troba exactament a... Bueno, exactament, sí, molt ben explicat, Tom. I us ho demostrarem amb un exemple. Jo diré una frase, al principi d'una frase, el Tom dirà la segona part de la frase i automàticament, com per art de màgia, vosaltres tindreu ganes d'aplaudir, si us sembla bé. Som-hi. No a la...
Evidentment, el Tom Holland només era un pretext per demostrar que el nostre cervell funciona una mica així, no? I com els efectes visuals funcionen també així. És a dir, generen il·lusions que transmeten emocions. I els nominats a millor efectes visuals són... Lluís Rivera i Lluís Castells per Bajo Cero. Anna Aragonès per El ventre del mar. I eleven el seu cant de glòria. Ja que ell està dins d'ells. I en ells creix. Raúl Romanillos i Míriam Piquer per Les leyes de la frontera. Àlex Villagrasa per Mediterráneo. És que era del Tom Holland, eh? Els guanyadors els deia ell. O sigui, jo he fet la meva part, ¿vale? Però jo no la faig. Feu-la algun de vosaltres, jo que sé, o sigui, jo no estava preparat, eh? Això és el meu troleo a lo Wismichu. Tu mismo, Kikol, tu mismo. Ell dirà el guanyador. Kikol Grau, absoluta llegenda de l'audiovisual. Has de pujar amb mi. És molt millor que el Tom Holland. Kikol Grau. El Gaudí als millors efectes visuals és per Àlex Villagrasa, per Mediterráneo. Ai, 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 Carlo Padial, que ens està canviant el guió avui. Àlex Villagrasa, que ja té dues estatuetes més per la saga terrorífica Rec, col·lecciona 11 nominacions, diu que de petit al·lucinava amb Star Wars i ara supervisa els efectes visuals de l'última pel·lícula de Neil Jordan i Liam Neeson. Ja pots marxar. Kikol Grau. Bueno, moltes gràcies, membres de l'Acadèmia. No m'esperava, sí, realment. Voldria agrair sobretot la feina dels efectes visuals, com molt bé sabeu, és tot d'un equip. Voldria agrair a tot l'equip de l'Ampost, tota la gent que cada dia, amb la seva dedicació, el seu gran talent... i la seva implicació fem que tirem endavant aquests projectes amb molts mesos, amb molta feina que hi ha darrere. Agrair sobretot també al Marcel, a tots els productors, a tot l'equip de Mediterráneo. Ha estat un projecte molt especial per nosaltres. Normalment els efectes visuals, com ja sabeu, us ajudem a crear tot el que podeu imaginar. Aquesta vegada era una cosa diferent, ajudar a explicar la història del naixement de l'Open Arms. Pues per nosaltres teniu un punt especial. Aquesta gent que és la veritable heroi d'aquesta pel·lícula, que cada dia estan allà al Mediterrani, a l'est d'Europa, ajudant a milers de refugiats que es llancen simplement fugint d'una guerra buscant una vida millor. Moltes gràcies, sobretot que existeixi gent com l'Open Arms. Finalment, a la família, als meus pares, a tota la família de Lleida, a la meva parella Júlia, per sempre aguantar totes aquestes hores que estem treballant i que no estem a casa. Moltes gràcies. Primer Gaudí per Mediterrani, el retrat d'Òscar Camps i els orígens de l'ONG Open Arms a Lesbos, mirant de salvar el màxim de vides. Quina vigència té el missatge avui amb el nou èxode de refugiats des d'Ucraïna? Aquí està el Tom Holland. Ah, vale, perdona. Bona nit, què tal? Les nominades a millor pel·lícula per a televisió són... Berenàveu a les fosques, dirigida per Sílvia Kerr. Barcelona, 10 de febrer de 1971. Si et torno a veure fent això, et fot un tret. Frederica Montseny, La dona que parla, dirigida per Laura Manyà.
La revolució no és això. Tocats pel foc, dirigida per Santi Lapeira. He fet més tard avui. Ja veus que no t'hem esperat. Ben fet. Un mundo para Julius, dirigida per Rosana Díaz Costa. Quites. ¿Cómo ves a la mami? Y su encantadora esposa, Amelia. I el Gaudí és per... Frederica Montseny, la dona que parla. La directora Laura Manyà i la productora Míriam Porter han tornat a aliar-se per reivindicar una figura no prou coneguda, la de Frederica Montseny, com tantes i tantes dones que han tingut un paper rellevant a la nostra història. Una coproducció de TV3 amb l'actriu Màrcia Cisteró, que ha encarnat la líder anarcosindicalista. Va ser la primera dona ministra d'un govern espanyol i de les primeres a nivell europeu. Quina il·lusió. Moltíssimes gràcies a l'Acadèmia. A Distinto Films portem 10 anys reivindicant dones imprescindibles de la història i en aquesta llista no podia faltar qui va ser la primera ministra de l'Estat espanyol i una de les primeres a Europa, Frederica Montseny. Ella va ser un personatge controvertit. Gràcies. Doncs això, ella va ser un personatge controvertit i es va lluitar i es va debatre molt entre els seus ferms ideals i un pragmatisme polític que només estava enfocat a lluitar contra el feixisme. Així és que això és per ella. I com tothom sap, en aquesta sala una pel·lícula només es pot fer amb la suma de talents. Vull agrair moltíssim a Rafa Russo i Mireia Llinàs per escriure un guió tan solvent, a la Marta Selva per ser-ne la inspiradora, a la Laura Manyà per dirigir amb tantíssim de talent, amb la Màrcia Cisteró per ser la nostra Frederica, la millor possible, sens dubte. I per acabar, vull agrair al Gerard Marginedes i a la Maria José García de la feina dedicada i il·lusionada que fan cada dia a Distinto. Moltíssimes gràcies als dos. Només comentar que les pel·lícules per televisió es fan amb aliances. En aquest cas, gràcies a Punt per confiar també en aquest producte. Gràcies, IB3, Joan Carles, César. Les aliatges són importants per fer cinema. És el cap de ficció de TV3, Oriol Salapatau, recollint el premi també. Per totes les dones! No, és que estava pensant, porto una estona una mica atrapada amb això, que no sé si tu has sentit o t'han dit aquesta cosa que les pel·lícules dirigides per dones interessen específicament a les dones. No sé si tu estàs familiaritzada amb aquest tema. Jo? Sí. Però jo? Sí, tu. No, no, ho he sentit. Anem al lavabo? Sí. És que això és una mica com dir, no?, que les pel·lícules protagonitzades per gossos només interessarien als gossos. Ah, uau. Uau, exacte. No, perquè borden i tal, potser... Sí, clar. No, entenc que és una mica com la qüestió idiomàtica del català, no? Clar. Que les pel·lícules en català no arriben enlloc perquè realment la gent no ho entén. Ningú entén català. Ningú entén el català. Sí, a Berlín, per exemple, tampoc entenen el català. No ho entén ningú. Ah, hòstia. Sorry. Carla, que se t'ha caigut. Se t'ha caigut això. Se t'ha caigut aquí. Moltes felicitats. I ovació a casa
pel gran triomf de Carla Simón a la Berlinale, una directora que ha fet història amb l'Os d'Or per la pel·lícula Alcarràs. Gràcies. Momentàs. Quin momentàs, Vicenta. Estic molt contenta d'aquest homenatge que li han fet a la guanyadora de l'Os d'Or a Berlín. Molt bona nit des de la sala Mozart de Calella, la sala de cinema més antiga del país. Perquè no és cert que estiguin tancant totes les sales. Com podeu veure, la sala Mozart s'està rehabilitant per tornar a obrir les seves portes. Una mostra més de que aquí ens creiem i apostem pel cinema. Milers d'espectadors han omplert aquestes butaques al llarg de la història, perquè el cinema sense públic... I el públic sense cinema... Per donar valor a aquesta relació, donem a conèixer el Premi Especial del Públic. Enguany, més de 5.000 persones han decidit amb el seu vot quina de les 8 pel·lícules nominades s'emporta el Premi Especial del Públic. I anem a veure... El Premi Especial del Públic a la millor pel·lícula és per... Mediterráneo. Doncs aquest és el veredicte del públic que premia el valor de Mediterráneo del director Marcel Barrena, una història necessària que calia explicar i més en aquests moments. I aquest Gaudí és per ell i per tot l'equip de la pel·lícula, però també per l'ONG Proactiva Open Arms, amb el carismàtic Òscar Camps al capdavant. Ens fa molta il·lusió rebre aquest premi del públic perquè hem fet aquesta pel·li pel públic per fer enviar, per enviar a tot el món el missatge d'Open Arms. Mentre nosaltres som aquí, ara mateix, Open Arms és a mar obert, ajudant. Així que per ells aquest premi, la Laura, que és una de les màximes responsables. També el dediquem a les més de 1.000 persones afganes i síries que ens van ajudar al rodatge, que ens ho van donar tot, que ens van enriquir fins a límits que mai haguéssim imaginat. Aquelles persones, unes setmanes, uns mesos abans del rodatge, eren científiques, eren ginecòlogues, eren professores, eren ballarines, eren professores de teatre. I de cop els van borrar la seva identitat. Estimem-nos, estimem-nos una mica més. Especialment m'agradaria reconèixer la feina dels voluntaris, no només els voluntaris d'Open Arms, sinó de totes les fundacions i ONGs com Make-A-Wish, com Intermón, totes les que posen una mica, totes aquestes persones que a canvi de res posen una mica de llum a la foscor. I una pel·li d'aquest tamany hauria estat impossible de fer sense el millor dels equips i els millors dels actors. Gràcies, Àlex, gràcies, Sergi, gràcies, Anna, per jugar al caos que vam viure a Atenes, a Grècia. I gràcies, Eduard. Gràcies per fer-nos jugar a primera divisió. Gràcies per dissimular les nostres mancances. I gràcies per ser el millor. I no... I... Lenci. Escolta, ara ja... I no voldria marxar sense oblidar-me de les dues de les persones més importants d'aquest projecte que ens han acompanyat des del primer moment, que van ser el Dani Rovira, que mereixia avui ser aquí, i l'Òscar Camps. Òscar Camps, gràcies. Gràcies a tu, tot plegat. Gràcies a tots. Bona nit. Camps diu que va acceptar explicar la seva història perquè creu en el cine com a eina de conscienciació social. Ell i la seva ONG han salvat ja 60.000 persones en 6 anys. I amb el segon Gaudí per Mediterráneo, anem uns minuts a publicitat i tornem de seguida amb més premis. Fins ara. Sí. Ay, del beso que te hiere. Ay, del beso que se quiere, aun sabiendo que no puedes, porque ese beso te mata. Cuando el beso es de agua, queriendo yo me lura, trae a mí la sabrosura que guarda.
respirar, como el aire que acaricia, ese beso que se espera. Ya hubo alguien que dijera que no se espera en la vida. Cuando el beso verdadero se oye en el silencio, se descubre en la mirada, se detiene el tiempo. Yo no quiero ese beso que sabe a agua. Yo no quiero de ese beso que sabe a agua. Si solo me quita la sed, yo no quiero beber. Yo no quiero de ese beso que sabe a agua. Trágame. Yo lo que quiero es un besito con sabor a caña. Yo no quiero de ese beso que sabe a agua. De coco me gusta porque estoy enamorada. Yo no quiero de ese beso que sabe a agua. De mango pa' ti y de guayaba pa' mí, que si yo no quiero de ese beso que sabe a agua. Lléname de tu melura, de la miel de tu vida. Lléname de tu melura, lléname de tu melura, y olvidemos la cordura. Lléname de tu melura. Ay, lléname de tu melura. Ay, lléname. Ay, lléname de tu melura. Ay, lléname. Ay, lléname. Don't worry.
Ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirt, ain't got no sweater, ain't got no perfume, ain't got no love, ain't got no fame. Ain't got no culture, ain't got no mother, ain't got no father, ain't got no brother. Amb tots vostès, els Oscars, els Gaudí. Gràcies. Salut, gràcies. Salut. Gràcies. És un plaer estar aquí amb tots vosaltres, compartint aquesta festa del cinema català. Sí, i com a homenatge al cinema en català, vamos a hacer toda nuestra intervención en castellano, que, como sabéis, no, en este país no es una lengua però perseguida. Però què fots parlar en castellà? Què et penses que és això? TV3? Sí. Sí. Una cosa, no sé si sabeu que nosaltres vam estudiar comunicació audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra. Sí, exacte. Nosaltres volíem ser, volíem acabar dirigint pel·lícules de cine. Per això hem acabat dedicant-nos a la ràdio. Sí, bueno, són coses que té el cinema, la precarietat, no a la precarietat també, i sí a Pau Riba, no? Per exemple. Per exemple, sí. Una cosa. Allà on siguis, nano. Podríem haver estudiat també per Pau Riba, però no hi ha lloc on s'estudiï per ser Pau Riba. Ets no. Geni o ets nosaltres. En fi, sabem que enguany també és el primer any de la Judit Collell. Estàs per aquí? Hola, hola, Judit. Què tal, la presidenta? És el primer any, els primers Gaudí de la Judit Collell. Pots estar tranquil·la, que avui no ens ficarem amb ningú. La cultura és segura, afortunadament per vosaltres, la cultura és segura. No ens ficarem ni en cap persona ni en cap política. Així no. Que tranquil tothom. Avui hem decidit que ens insultarem entre nosaltres. Exacte. Imbècil. Tros de quan, i tu què, que no tens collons ni de muntar una taula de diàleg com Déu mana, hòstia. I tu què, que se t'omple la boca d'independència i després tu sí que no tens collons de portar a terme el mandat del 1 d'octubre. Flipada. A mi m'estàs dient flipat tu. Mira, fes una cosa. Sí. Dius que te'n vas a Madrid 18 mesos i t'hi quedes allà anys vivint com un burgès. Però què Gabriel ni Gabriel? Ja ho veieu, la pitjor actuació de la nit. Moltes gràcies per aquests aplaudiments. Sí, sí. Ja veieu que es pot fer una gala amb tot de polítics i no caure en la crítica fàcil. Escolta un moment, anem al moment de la gala que tots estàveu esperant. És el Premi Gaudí al millor curtmetratge. Hosti. Ja ha passat un any. Ha passat un any. Des d'aquell curtmetratge, des d'aquell Gaudí, el curtmetratge aquell que es titulava. Doncs som-hi, que aquesta gent voldrà anar a l'Udegas a parlar de cinema, oi que sí? Vinga, som-hi. Els nominats al millor curtmetratge són... Que s'havia de fer un diagnòstic. Animal salvatge, sí, dirigit per Maria Besora. De l'Ugotèria. Facunda, dirigit per Marta Romero. Farruques, dirigit per Ian de la Rosa. Pues que fe. L'Estrany, dirigit per Oriol Guanyavents. I el Gaudí, el millor curtmetratge, és per... Farruques!
Com a Xavales, un altre quartet de noies de barri protagonitzen Farruques. Són adolescents amb doble origen, magribí i gitano, que viuen a una barriada de la perifèria d'Almeria. Sense clavegram, els carrers plens d'escombraries, però la dignitat intacta. No són actrius, però el director Ian de la Rosa les ha retratat en el seu dia a dia i en un any en què la gala reivindica la diversitat. Atenció, perquè aquest és el primer Gaudí que s'emporta un director transgènere. Aniel lo puede bajar. Pero baixa, sí. Gracias, gracias. Buena nit. Pesa mucho. Estoy temblando. Buena nit. Moltes gracias. A las académicas y académicos que nos han votado. Yo soy andaluz, pero cinematográficamente me criaba aquí en Barcelona, o sea que muchísimas gracias por esto. Muchísimas gracias. A Carlota, a Inés, a Pau y a Hanna, a Cristina Moreno, que son todas las productoras de este cortometraje, a Violet, a Amplitud y a Primo. Farrucas está rodado en un barrio disidente muy castigado de Almería, el Puche. Estas cuatro chicas no son actrices, nos lo han dado todo. Nos han dado toda su generosidad y todo su amor para contar esta historia. Nos han abierto su corazón, nos han abierto sus casas y nos han enseñado cómo habitar desde la disidencia de clase, de género, de raza, en esa mezcla tan maravillosa que tienen hispano-marroquí y andalusí. Quería dedicárselo a ella, a Handu, a Fátima, a Seima, a Sukeina, por saber distinguir la verdad de la mentira. Muchas gracias a vosotras. Va estudiar a l'ESCAC i ja prepara primer llargmetratge, Aceituna, sobre la transexualitat. El rodarà a Almeria. En fi, i ara és el torn del Gaudí a la millor pel·lícula d'animació. I les nominades a millor pel·lícula d'animació són... Mironins, la pel·lícula, dirigida per Miquel Mas i Xesco Montal. Una cosa, ja està. Només... Sí, és que només hi ha una pel·lícula nominada. Ja seria mala sort que no guanyés, eh? Sí. Però tot és possible, tot és possible. Pot haver-hi màgia en aquesta nit del cinema català. Sisplau, demanaríem a l'equip de Mironins, que segur, segur que jo diria que pujaran, que us estalvieu el teatret aquell d'hòstia, quina sorpresa, no m'he preparat res. Tot això, estalviem-nos-ho, sisplau. Sí, ens fa molta il·lusió que l'Acadèmia ens hagi escollit a nosaltres per presentar el premi menys emocionant de la nit. Moltes gràcies, Acadèmia. L'any que ve ja parlarem. Sí, sí, sí. Gràcies. Doncs bé, farem també el teatret d'obrir un sobre, no? Sí, aquest és el d'abans. T'imagines que guanya Farruques a la millor animació? Va, que el tenim aquí. El sobre, no? I el Gaudí a la millor pel·lícula d'animació és per... La La Land! No! Perdó, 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 perdó. Senyor Gosling, segui. Ah, no, que és el ministre Iceta. Gràcies. El Gaudí a la millor pel·lícula d'animació és per... Mironins! Doncs no era La La Land, però sí que era un premi cantat, perquè Mironins, efectivament, no ha tingut rivals. És l'única pel·lícula d'animació catalana que s'ha fet aquest any i recordem-ho, aquest premi ha estat desert en les últimes dues edicions dels Gaudí. Els Mironins, tres divertides gotes de pintura. Gràcies. Gràcies. A nosaltres també ens hauria agradat que hi hagués una miqueta més d'emoció amb aquest premi. Això demostra una miqueta quina és la situació de l'animació en el nostre país. Fa un parell d'anys que les institucions, tant l'ICEC com l'ICA, s'han donat compte, ens estan ajudant. Ara falta que les televisions també ho facin, sobretot les privades. Si us plau, televisions públiques i privades, recolzeu el cinema d'animació, perquè si no, l'any que ve tornarà a haver només una o cap pel·lícula d'animació.
Dit això, Mironins va començar el 2013. Des de llavors m'ha acompanyat un munt de gent bonica en aquest camí. Aquí darrere en tinc una bona mostra. Us els presento molt ràpid. Són Arivan Ajenjo, Cristina Broquetas, la Susana Martín, la Carlota Arnell, la Celia Rico, l'Oriol Roca i l'Àngel Coronado. Un aplaudiment per ells, si us plau. I tornant al 2013, jo en aquell moment estava treballant a la botiga de la Fundació Miró i hi havia tres companyes meves, que són l'Anna Carretero, la Marcela Hattemer i l'Anna Purroy, que van decidir fer el llibre dels Mironins. Moltíssimes gràcies per deixar-nos jugar amb les vostres tres gotes de pintura. Moltes gràcies també a l'ICEC, Televisió de Catalunya, Televisió Espanyola, a Tutti Quanti, per recolzar el projecte, i sobretot a la Celia Rico per donar una miqueta de la seva ànima a la Lou, en Ro i en Blue. Moltes gràcies. Celia Rico, que va compaginar aquest projecte amb la seva òpera prima, Viaje al cuarto de una madre. Què necessàries són aquestes pel·lícules, igual que les ficcions, de carn i ossos. Amaia Romero i Ramon Gené. Doncs arriba un home d'òpera en texans, avui crec que vestit de gala, i una de les cantants pop del moment que faran entrega del Gaudí a la millor música original. I l'Acadèmia va anunciar canvis, i veiem. Hola, bona nit a tothom. Todos sabemos que el cine no sería un arte completo sin la música, ya sea música clàssica o música moderna. Però més sigui moderna o sigui clàssica, el més important és que la música ens emocioni, com han fet els nominats a la millor música original, que són... Marcús J.G.R. per El ventre del mar. Derbi Motoretas Burrito Cachimba per Les leyes de la frontera. Paul Tian per Libertad. ¿Ahora cómo lo haces? Después te enseño. Mes sentiments me tiennent. Je ne veux plus rien regretter. Je veux te... Arnau Bataller per Mediterráneo. Y el Gaudí a mejor música original es para Arnau Bataller por Mediterráneo. Era un gran repte posar banda sonora a un drama humà com el que relata aquesta pel·lícula, sense excedir-se en la càrrega dramàtica i integrant-la en unes escenes que ja de per si són enormement tràgiques. Format a Los Angeles i amb estudi a Barcelona. Moltíssimes gràcies. Ara més que mai, música, ara més que mai, cinema, ara més que mai, cultura. Necessitem poder denunciar, necessitem poder transformar la realitat i, si més no, necessitem poder evadir-nos d'ella. I això fa la cultura i el fa el cinema. Volia agrair a Open Arms per la seva feina, evidentment al Marcel per donar-me aquesta oportunitat i per haver confiat tant en mi, als productors, al meu equip, amb el Marc Blanes que està aquí, que és ja quasi com un germà, des de fa molts anys, a la Lourdes, a tot l'equip de Juny, a l'Òscar, i després, evidentment, a la meva família, especialment als meus pares, i també al Lluc i la Laia, als meus fills de 5 anys, que són la millor cosa que m'ha passat mai i que són un amor de nens. Moltíssimes gràcies. I com us dèiem, s'ha format a Los Angeles, té estudi a Barcelona i ha treballat amb Jaume Balagueró, Fernando León de Renaua o Cesc Gai, també. Los nominados y nominadas a mejor sonido son... Isaac Bonfill, Oriol Tarragó i Marc Orts per Les leyes de la frontera. Eva Baliño, Fabiola Ordoyo i Yasmina Praderas per Mediterráneo. Amanda Villavieja,
Helena Coderc i Albert Manera per 6 dies corrents. Daniel Fontrodona, Oriol Tarragó, Marc Bec i Marc Orts per 3. No deberías estar allí. Ya. Eso ya me he dado cuenta. I el Gaudí, pel millor so, és per Daniel Fontrodona, Oriol Tarragó, Marc Bec i Marc Orts per 3. I és que el tractament de so a 3 és una delícia, com ho és la pel·lícula de Juanjo Jiménez. La història més original i experimental d'aquests Gaudí s'atreveix a convertir el so en un protagonista més del film. I el tàndem que formen Oriol Tarragó i Marc Orts segueix fent història. Els Gaudí s'enduen la 8ª i 7ª estatueta, respectivament. Déu-n'hi-do. Sí. Podeu agafar el micro, sí. Bueno, no res, moltes gràcies, sobretot a la idea que ens has posat en bandeja, Juanjo Jiménez, perquè crec que el motor principal de la pel·lícula és la idea sonora que ve des del guió, i la nostra tasca ha sigut fer funcionar aquesta idea tan personal i creativa, i donem les gràcies, bones gràcies per acusar-te tant al cinema i sobretot per tindre una visió tan diferent i que ens ha fet trencar amb l'habitual. Donar gràcies a l'equip i deixeu parlar als meus companys. Moltes gràcies. Bueno, gràcies al Miqui Esparvé i la Marta Nieto que han fet de nosaltres durant una estona. Gràcies per la vostra feina. Els meus fills ja estan a la universitat, perquè vaig recordant una miqueta, vull dedicar-los aquest premi als tres enanos de casa, el Jan, el Joan i el Pau. I res, que els estem deixant un món una mica complicadet i espero que ells ho solucionin. Moltes gràcies a Juanjo Jiménez per confiar-me a la direcció d'això, d'aquesta pel·lícula, des de la preparació, el rodatge, en directe, en directe, sincrònic, no sincrònic, tot un trencaclosques que vam anar descobrint plegats i per deixar-me tenir el millor equip de postproducció possible, el Marc i l'Oriol. Gràcies a la Marta Durruti, la meva microfonista, i aquest premi és per la meva dona, l'artista Elvira Granados. Gràcies. Enhorabona. Quin repte el d'aquests sonidistes aconseguir que l'espectador es posi en la pell de la protagonista, Marta Nieto, que pateix falta de sincronia. I arriba ara un dels grans moments de la nit. Atents. Amb tots vostès, els Gaudís d'Honor, Josep Maria Pou i Mercè Sampietro. Dues grans figures de la nostra escena i del cine català que faran entrega del Gaudí d'Honor. Sampietro el va rebre el 2018 i Josep Maria Pou un any abans. Encara ressonen les ovacions dels seus discursos. Magnífics. Els que fem cinema, el que perseguim és emocionar els espectadors. I per fer-ho comptem amb el guió, el repartiment, la posada en escena, la música i un dels elements més importants, la il·luminació. Amb la llum, un director de fotografia us pot fer plorar o us pot fer morir de por. Us pot transportar cap al passat i també projectar-vos cap al futur. La llum és misteri. La llum té el poder de mostrar i també d'amagar. I també ens permet, avui, projectar imatges del gran mestre de la fotografia, Tomàs Pladevall. Thank you.
En el cinema, la llum és l'essència. I Tomàs Pladevall sap que la llum viatja. Viatja de persona a persona. Viatja també de taula a taula. I viatja de món a món. La llum és capturada per una càmera, penetra pels ulls de l'espectador i va directament al cor. I és precisament allà, al cor, on neix un sentiment que fa que s'encengui una altra llum, la llum de la consciència. I després de voltar i voltar per tot el món, la llum torna a les mans de qui la va crear per dir-li gràcies per la teva feina. Amb tots vostès, el mestre de la llum i Gaudí d'Honor 2022, Tomàs Pladevall. Doncs aquí el tenim, el Gaudí d'Honor, el primer en 14 anys que s'entrega un director de fotografia que ara rep aquesta merescuda ovació. I potser la seva cara no els és familiar, però ell representa un ofici que cal posar en valor i reivindicar. Va començar amb el seu amic Francesc Bellmunt, debutant a Robin Hood, Nunca Muere, i amb qui va fer també Canet Rock, on va filmar la mítica actuació de Pau Riba. I ha treballat amb tots els grans cineastes catalans, amb Ventura Pons, actrius, i el Vicari d'Olot, amb Pere Portabella, El silenci abans de Bach, i amb José Luis Guerín, a Tren d'ombres. I també ha fet pel·lícules amb Manuel Huerga o Vigas Luna, i ara rep el reconeixement de tot el sector. Va retirar-se dels rodatges fa 10 anys, però la seva mirada és a més de 500 produccions audiovisuals i una cinquantena de pel·lícules. Tomàs Pladevall és un artista amb majúscules i una figura fonamental del nostre cinema. Bona nit, gràcies. Al mig de tant l'amor, em sento una mica complexat, aquesta és la veritat. Penso que l'Acadèmia l'any que ve donarà el Premi d'Honor a algú que sigui davant de la càmera. I em jugo alguna cosa que serà un actriu. Companys i companyes de l'Acadèmia del Cinema Català, us agraeixo de tot cor aquest Gaudí d'Honor per tractar-se d'un reconeixement professional, en primer lloc, i també perquè és la primera vegada que es dona algú de fotografia. Per tant, el volia compartir amb els col·legues que amb una intensa col·laboració tècnica i creativa ajudem a direcció a convertir en imatges un guió de la forma estilísticament més adequada i sempre d'acord amb el pressupost. Per tant, és que no disposo de temps per dir els noms de tots els directors de fotografia que he tingut com a referents, responsables de les 4.302 pel·lícules que he visionat en la meva vida, però simbòlicament volia homenatjar el que fou un dels grans directors de fotografia catalans, Néstor Almendros. També volia compartir aquest gaudí honorífic amb tots els equips de rodatge amb els que al llarg de 40 anys he deixat l'ànima en llargues jornades com a treballador de la cultura i coautor de les imatges impressionades. Fotograma més, fotograma menys, uns 90 milions. El comparteixo també amb els actors i actrius que he il·luminat, tant els que, si em permeteu un xiste dolent, tant els que fotografien bé per la dreta com els que fotografien bé per l'esquerra. Per descomptat que el comparteixo també amb els productors i amb els 166 directors i directores que m'han confiat la fotografia de tota mena de rodatges. Només citaré el primer, el director i amic Francesc Bellmunt, i el productor Pere Giner, els primers, vaja, que em van obrir les portes del cinema professional
amb Robin Hood Nunca Muere, una pel·lícula d'aventures. La primera aventura era fer-la amb 3 setmanes. I fora dels platós, no m'oblido pas del personal de les empreses de serveis i dels laboratoris, sobretot dels atalonadors, que estimo especialment que són, perquè són els responsables de l'acabat final de les imatges abans no arribin al gran públic. Una pel·lícula és un treball d'equip, de molta gent, que consta en uns llargs títols de crèdit que poques vegades arriba a veure el públic. Afortunadament, el crèdit de direcció de fotografia va molt a prop del director, pel mitjà dels productors, clar. També el dedico a les noves generacions de professionals de la direcció de fotografia, plens de talent, amb els que m'agrada compartir els meus coneixements. I també a la gent de la Filmoteca Catalana, que m'han convidat a col·laborar en la preservació i restauració d'alguns dels títols del nostre patrimoni audiovisual. Ja retirat de la professió activa, miro el passat amb tendresa, però sense melancolia, amb un record especial pels amics i familiars que m'han tolerat el vici del treball suposadament justificat per l'amor al cinema. Lluny queden els amics de Sabadell, de quan als anys 60 van formar una productora experimental anomenada, això m'agafa aire, l'Antiplàstic Homacolis Recto Serpentigraf. I ara, a prop, a Roda de Ter, els amics i amigues de la natura que intentem preservar l'entorn natural del nostre poble. Als 15 anys vaig fer la meva primera il·luminació, la d'un pessebre casolà, amb un element ben simple, una bombeta. Una bombeta d'incandescència. Seixanta anys més tard, els pessebristes de Roda em permeten cada Nadal il·luminar una vintena d'hiperrealistes diorames. I ho segueixo fent, bàsicament, amb una llum càlida que emula el foc prehistòric, amb la modesta i absurdament prohibida bombeta d'incandescència, de baix consum. Totes les bombetes domèstiques són de baix consum. Una imatge val més que 1.824 paraules. Visca la llum! Visca l'ombra! Visca el cinema català! Un mestre en tots els sentits i, com veieu, també un mag de la llum. Final màgic i entranyable. De bombetes com aquestes en té moltíssimes a casa, guardades en una capsa, i allà on va sempre s'emporta un parell per il·luminar els espais. Un savi que no pot deixar de jugar amb la llum i les ombres, i ara ha protagonitzat un documental titulat precisament Ombres, que fa pocs dies s'estrenava a la Filmoteca de Catalunya, on ha dipositat el seu llegat. I atenció, perquè guarda llistats de tots els diafragmes que ha utilitzat en tots els plans de totes les pel·lícules que ha fet. Increïble. I més enllà del cine, ha dissenyat la il·luminació d'obres de teatre i de les cerimònies de inauguració i clausura dels Jocs Olímpics de Barcelona. Tomàs Pla de Vall. Amb tots vostès, les creadores d'un dels podcasts més escoltats en català, Anna Polo i Oye Sherman. Anna Polo i Maria Rovira, o el que és el mateix, Oye Sherman, les veus de Oye Polo. En català. Molt bé. Fet per dones que no poden amb aquestes sabates. Sap greu, eh? 3 minuts. A xupar-la. Ja tinc una llaga, ja està. Fer cinema és difícil. Per un tema anomenat pressupost de cultura. Fer contingut en català és encara més difícil. Per un tema anomenat llengua minoritzada. Per tant, entenem que els qui feu cinema en català us va la marxa. Bona nit, amics del Sadomaso Laboral. Ara repartirem una miqueta de cera calenta, uns fuets... I dades, el 41% de les pel·lícules d'aquests Gaudí són en català.
Està bé. Està bé en comparació, no sé, a la producció cinematogràfica en català d'Extremadura. La xifra exacta de pel·lícules fetes en català tampoc l'hem volgut portar, no? Perquè no fa festa. No, no fa festa i és una xifra tan petitona que aquesta hora ja està dormint. Sí. El que sí que sabem és que les pel·lícules en català no superen els 720.000 euros de pressupost, que per qui no entengui és el que tècnicament es coneix com una bírria. Doncs sí, per què posar diners al català si no et porta enlloc? Tanques portes. Barres finestres. En cap cas guanyes la Berlinale amb el cinema en català. Per què posar-hi diners? Ole, tu papo, Carla, Simón i l'equip. Carla, Simón i l'equip. I l'equip. Sí, sí. Portem dades també de la Plataforma per la Llengua, l'ONG del català. Perquè si alguna cosa indica salut de ferro, no?, en una llengua, és que hagin de crear una ONG per salvar-la. Doncs sí, el tema és que a les plataformes hi ha moltes pel·lícules que no podem veure en català, encara que existeixen versions d'aquestes pel·lícules en català i pagades amb diners públics. 7 milions d'euros. On són aquestes pel·lícules? Fem un escape room. A Netflix, ja et dic jo que no, 0,5% de contingut en català. Disney Plus, tampoc. Hi ha més títols en noruec o islandès que en català. Molta dièresi, poca ser trencada. HBO, en canvi, no podia oferir contingut en català per problemes tècnics. Problemes tècnics que ja hem solucionat i allà ens permet amb HBO Max veure un total de 0 títols en català, també. El no res, però amb més definició que abans. Però no patiu, no patiu, vale? Perquè el govern ja està negociant amb les plataformes perquè incloguin contingut en català. Doncs mira, el govern està negociant, jo així em quedo tranquil·líssima, perquè això no ha fallat mai. Mai, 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 mai. Per sort, mentrestant, hi ha gent que fa coses sense que l'obliguin. Doncs sí, efectivament. Un aplaudiment, sisplau, per l'unicorn de les plataformes, que és Filmin. Clar que sí. Home, és que... Sí. Gràcies. Sí, sí. Gràcies. Gràcies. Per confirmar que el català efectivament existeix i no és una al·lucinació col·lectiva nostra. Correcte. On més podem veure pel·lícules en català? A les sales de cinema. La llei catalana del cinema diu que el 50% de l'exhibició a sales ha de ser en català. La meitat. El Tribunal Constitucional diu, ja, flipats, el 25%. La meitat de la meitat. La realitat diu que no arribem al 5%. Menys de la meitat, de la meitat, de la meitat, de la meitat. O sigui, no és que ens alimenten molles, és que ens hem d'inventar un nou concepte de microengruna fraccionada per descriure el que tenim ara mateix. Però, per sort, tenim les sales de cinema en català. Amb el que ens diu la web de la Generalitat, sabem que en tenim 124. Anem a veure-les. Auditori de l'Ateneu de Banyoles. Rius de gent anant massa a veure Spiderman en català. Celler Cal Boulevard de Calafell. Aforament per 27 mosquits. Casal Jaume I d'Elx. Països Catalans Intensifies. Comencem a sospitar que algú ha volgut fer la llista una miqueta llarga? Jo he mirat un vídeo al metro. Tu creus que compta com a sala? Sí, Maria, compta. Sala itinerant. I tant. Està molt bé la feina que fan les sales petites, cookies, íntimes, amb encant, ideal per elles. Però potser seria millor que es comencés a apostar pel català des de les sales grans, no? I no deixar-ho tot en mans del casino Despertaferro de Vinaròs i companyia. Finessa! Calienta que sales. El tema central d'aquesta gala és un cant a la diversitat del cinema que representa la diversitat a la societat. A ver dónde está la diversidad, que yo la vea. El col·lectiu més representat davant la pantalla amb diferència són els homes, cis, heterosexuals, caucàsics, de 30 a 39 anys i sense cap diversitat funcional. I el col·lectiu més present darrere la pantalla són els homes, cis, heterosexuals, caucàsics, d'entre 30 i 39 anys sense cap mena de diversitat funcional. És per això... Un aplaudiment a tots els premiats. Sí. Felicitats. Felicitats. És per això que volem tancar la nostra intervenció amb una peça musical. Titulada Cinema Català, un cant a la diversitat. Moltes gràcies. Deixem això aquí. Sarcàstiques i divertides en Apolo i Oye Sherman reivindicant més diversitat al cinema i a la societat i també més produccions en català. Aquest any només n'hi ha hagut 6. I en aquesta gala que aposta per la diversitat no hi podia faltar l'artista, cantant i actriu, activista queer, Samantha Hudson, i Paul Monen, actor barceloní, a qui potser recordareu per aquella pel·lícula titulada Amar. ¿Tenemos el microenchufador? Sí. Sí, sí. Bueno, he subido con un miedo terrible a que la DJ me ponga la música de repente y no pueda hablar. Ay, pero... En fin, pobre, no, que está haciendo su trabajo, no como yo. Ve, es un placer estar aquí a una gala que abraza tan de cor a...
tantes coses diferents, veritat? Claro que sí. Ai. Bueno, en fin, di tu frase. Mi frase... Les nominades a millor pel·lícula europea són... Annette, dirigida per Leo Scarax. First time I fell in love. It all went so fast. Nadie aquí tiene un problema que... Otra ronda, dirigida per Thomas Vinterberg. Quo Vadis Aida, dirigida per Yasmina Svanich. Titan, dirigida per Julia Di Cognò. I la guanyadora del Gaudí a millor pel·lícula europea és... Otra ronda! Quatre professors d'institut s'inspiren en una teoria. Els humans naixem amb un dèficit d'alcohol a la sang i decideixen comprovar-ho bevent cada dia i en hores de feina, per si això els fa més creatius i inspiradors. Moltes gràcies a les acadèmiques, als acadèmics, de part de tot l'equip de la nostra distribuïdora, Beijing Pictures, i dels productors, que també estan molt, molt il·lusionats amb la nominació i ara amb el premi. I Otra Ronda va ser un èxit de recaudació de l'any passat, com totes les nominades, i crec que és una demostració del cine independent europeu que ens fa gaudir molt a les sales. Tornem a les sales. Gràcies. Era Ania Jones, de la distribuïdora de la pel·lícula, la catalana Betim. Genial. I ara, mentre trateu d'esbrinar on tinc amagada la petaca, anem a veure quins són els nominats. Un besazo al de sonido, que su trabajo le ha costado, ¿eh? Sí. Pobre hombre, ¿eh? Nunca invitéis a un travesti a estas cosas. En fin, els nominats... Millor protagonista masculí. Anem a veure. Roger Casamajor per El ventre del mar. De sobte... El silenci. Ya, yo digo muchas cosas. Sube, anda, vamos a dar una vuelta. Chechu Salgado per Las leyes de la frontera. Mola tu casa, ¿no? Se ve que tenéis pasta. ¿A qué se dedica tu padre? ¿El tuyo? El mío, a tocarse los cojones. Eduard Fernández per Mediterráneo. Abogado, aquí es instalaciones Los Silla. Mohamed Mellali per Sis dies corrents. Instalaciones Lucía. No, Lucía no es. Lucía. Lucía no. Los Silla. Lucía. Perdona. Tía, no es mi problema que no sepas español, tío. Los Silla. I el Premi Gaudí a millor protagonista masculí és per Mohamed Mellali. Caram, ja es pot dir que aquesta és la nit dels lampistes. Dos premis per a dos obrers que van creuar-se en el camí de Neus Ballús i que recullen ara gaudís com aquest... Gaudís com a dos per accident. I lluint aquesta gelada vermella i ben festiva i abraçant-se amb Neus Ballús. I avui potser algú els veurà com una mena d'intrusos aquesta nit, però amb Mellali, que li ha rebessat el premi a tot un Eduard Fernández, i ha estat una sorpresa, però així ho han decidit els acadèmics. Fa 15 anys el Moja, com el coneix tothom, va marxar del Marroc tot sol buscant una vida millor, i gràcies a la bona feina d'un centre de menors tutelats a Barcelona, aquí el tenim, 14 anys després. Buenas tardes, muchas gracias a todos los que han venido esta noche a esta gala. Quiero dar las gracias a la Neus y la Miriam por haber hecho todo lo imposible, a Gerard Oms
por la paciencia y por todo lo que ha dado. Es un gran honor haber compartido la nominación con estos gigantes actores como son Eduardo y la compañía. Y muy contento de estar con vosotros esta noche. Muchas gracias y muchas gracias. Thank you.
les veus prodigioses del duo Tartarralena, creant una atmosfera especial per recordar la quarantena de professionals del cinema que ens han deixat aquest any. Amb tots vostès, Anna Castillo i Macarena García. I avui era imprescindible incorporar Pau Riba aquest In Memoriam. La Gala l'ha recordat amb una de les seves cançons mítiques, Noia de porcellana, del disc Dioptria, un disc que va revolucionar la música catalana. Bona nit. Bona nit a tothom. Els nominats i nominades a millor guió són... No m'equivocava allà, de nen. Agustí Villaronga per El ventre del mar. Em pensar que en les profunditats del mar es trobava la veritat, però no era allò que m'imaginava des de la vorera. Clara Roquet per Libertad. Nos bañamos. Hace mucho calor. No, no quiero bañarse usted. ¿No quieres ir a las rocas? No. Neus, tots aquests... Neus Ballús i Margarita Melgar per Sis dies corrents. Tenia 60 anys, perquè ara n'hi he pogut complir 100 i encara, com pots veure, estic en bona forma, tant de l'olla com físicament. ¿Por qué habéis reabierto esta sesión? Juanjo Jiménez i Pere Altimira per... 3. Sí, estábamos repasándola. Nada más. Repasándola. ¿Por qué? Estaba fuera de sincro. Follies, ADRs, todo. Y el Gaudí a millor guió es per Clara Roquet por Libertad. Un Gaudí que confirma el talent de Clara Roquet com a guionista. Ja en té un en aquesta categoria pel seu treball a 10.000 quilòmetres de Carlos Marqués Marcet. Però a Libertat l'hem descobert també com a directora. I quin debut! Fa pocs dies guanyava el Goya la direcció novella. Gràcies. Aquí la tenim. Moltes gràcies. Em fa molta, molta il·lusió aquest premi. Jo soc guionista, sigo guionista molt de temps, encara ho segueixo sent, i és una professió que admiro profundament. Volia agrair aquest premi a tantes persones que m'han ajudat al llarg del desenvolupament de Libertat, començant pels meus productors, que m'han donat feedback tantes vegades i tan bé. També volia donar les gràcies a les actrius per elevar tant el que jo he escrit, i especialment li volia donar les gràcies a l'Edu Sola. Edu, no sé on ets, però... Gràcies, Edu. I a l'Anna Faf també per aquesta última recepta del guió tan precisa que va fer el muntatge i que va elevar moltíssim la pel·lícula. I per últim m'agradaria dedicar aquest premi a tots els guionistes i guionistes de Catalunya, sobretot els guionistes de cinema d'autor, la resta també, però els de cinema d'autor. Crec que posem molt d'amor en la nostra feina, moltes vegades sense el reconeixement o el finançament que necessitem. I us admiro moltíssim i és un honor ser d'aquest gremi. Visca els guionistes. L'origen del film està en el seu curt de fa 7 anys, El Adiós, que seguia les passes d'una cuidadora boliviana i que també va rebre un Gaudí. Els nominats a la millor direcció de producció són... Molt bé. Molt bé. Bàrbara Ferrer per El ventre del mar. Hi ha un gran silenci al rai. Ni pregàries, ni crits, res. Goret i Pagès per Les leyes de la frontera. Ha passat algo? No. Albert Espel i Kostas Fakianakis per Mediterráneo. Bernat Rifé i Goret i Pagès per Sis dies corrents.
i el Gaudí a millor direcció de producció és per Albert Espel i Costa Sathyanakis per Mediterráneo. Tercer Gaudí per Mediterráneo i primer per Albert Espel, que des de la direcció de producció d'aquesta pel·lícula s'ha enfrontat a tota mena de desafiaments. Van haver de posposar el rodatge per la pandèmia i també pel càncer que van detectar l'actor Dani Rovira, que sortosament va superar. Sí, i un cop en marxa van patir dos huracans, la Covid, s'han enfrontat escenes realment difícils. M'omple d'orgull el rebre aquest premi de vosaltres i rebre'l a casa nostra, bueno, casa meva, realment, a Catalunya. Mediterráneo ha estat una pel·lícula complexa i plena de dificultats, però realment totes les pel·lícules ho tenen. Així que, Goretti, sé que estàs per aquí, Bernat, Bàrbara, felicitats per la vostra nominació. Vull compartir aquest premi amb tots i cadascun dels membres de l'equip, ja que vam fer una tasca increïble i gràcies a ells avui potser aquí, puc estar aquí. Gràcies a Mediterráneo vaig poder conèixer moltes coses. La tasca que fa Open Arms, la feina que fan els socorristes. Vaig tenir la sort d'estar al camp de Mòria i realment al camp de refugiats t'encongeix el cor només de veure la situació en la que viu aquesta gent. Gent que, tot i tenint un futur al seu país, ho ha de deixar tot enrere per fugir d'una guerra com la que tenim ara a Ucraïna, que és del tot condemnable. No hem de deixar que la distància faci que oblidem aquests problemes, perquè el que està fent Rússia realment és intolerable. I per últim, dedicar aquest premi a la gent que m'estimo. Els meus pares, que em dol moltíssim que ja no hi siguin amb mi per gaudir d'aquest moment, els meus germans, els meus amics i, com no, a la meva dona i a la meva filla. Gràcies per entendre i deixar-me compartir el temps que us dedico a vosaltres amb el temps que dedico a la feina. Us estimo. Gràcies. Com Mediterráneo, moltes pel·lícules nominades aborden les crisis migratòries i reflexionen sobre la tolerància. Ho fa també El ventre del mar o Sis dies corrents. Arriba la medallista olímpica Ona Carbonell, que acaba d'estrenar un documental on denuncia les dificultats de conciliar maternitat i esport d'elit, i Carlos Cuevas. Bona nit a tothom. Bona nit. Que el món del cinema obri les portes a tota la societat i també a les nedadores de natació artística, això sí que és tirar-se bé a la piscina. Les nominades a millor protagonista femenina són... Era más fácil decir lo siento, tío. Vicky Luengo per Chavalas. La única cosa que me ha hecho sentir bien estas últimas semanas ha sido estar con vosotras. Begoña Vargas per Las leyes de la frontera. ¿Están dentro todavía? Sí. ¡Mierda! ¡Hijo de puta! María Morera per Libertad. Hola. Hola, Nora. ¿Qué te trae por aquí? Me dejé unas gafas en la barca. Marta Nieto per 3. Sí, he tenido un episodio, pero diferente. Desde ayer escucho el sonido con retraso. I el Gaudí, a la millor protagonista femenina, és... María Morera, por Libertad. Caram, doncs els quatre gaudís d'interpretacions són tots quatre per principiants, o gairebé, perquè María Morera, la més jove, és qui més experiència té. Ja va debutar amb gran solvència a La vida sense la Sara Amat, l'òpera prima de Laura Jou, i allà va adonar-se que volia dedicar-se al cine. Hòstia. Vale, no es pot dir això. Uau. Moltíssimes gràcies a l'Acadèmia, Clara. Gràcies, de veritat. Sí, per regalar-me la Nora, per deixar-me fer aquest viatge amb tu, ha sigut meravellós. Amb tot el repartiment d'actrius, Nicole, esto también es para ti, que seguro que me estás viendo. Nora, Vicky, ha sigut meravellós treballar amb vosaltres. Tono, de veritat, ets el meu pare, o sigui, literalment. Avalon, Lastor, Elàstica, o sigui, m'heu tractat
tan bé, o sigui, sou la meva família ja, ojalà poder fer molts més projectes amb vosaltres perquè ha sigut meravellós. A tota la gent que fa possible que jo sigui aquí avui, els meus professors, Gerard Homs, per favor, que estàs aquí, però sobretot a la Laura Jou per donar-me la primera oportunitat, que sé que també estàs aquí i em fa molta il·lusió. Als meus pares, a la meva mare, per ser-ho tot. Al meu germà, que estic segura que algun dia serà aquí recollint el Premi a la millor música original. Simplement fer una crida a la llibertat i a totes les llibertats d'aquest món. Moltes gràcies. I aquí la tenim creixent cada cop més com a actriu de la mà de Clara Roquet, presentant la pel·lícula Canes i ara rebent un Gaudí. Les nominades a millor pel·lícula de llengua no catalana són... Las leyes de la frontera, dirigida per Daniel Monzón. Hija, no sé, no entiendo lo que me está pasando. Libertad, dirigida per Clara Roquet. A veces me parece que estoy perdiendo la cabeza. Mediterráneo, dirigida per Marcel Barrena. Tres, dirigida per Juanjo Jiménez. I el Premi Gaudí a la millor pel·lícula en llengua no catalana és per... Libertat! Diu Clara Roquet que fer cinema és un acte de fe. I mireu si n'ha tingut de fe, de talent i de paciència. Va començar pensant la història quan tenia 25 anys i ara, 8 anys després, Libertat s'ha estrenat a Canes, s'ha endut dos Goyes i es corona amb el quart Gaudí, i aquest un dels dos més grossos de la nit. I ho fa amb aquesta història d'amistat impossible, marcada per les barreres socials i les diferències de classe. Clara Roquet, una directora que s'afegeix a una llista brillant de cineastes catalanes que estan marcant el camí. M'he equivocat de... Ai, sí que tenia paper. Tono Folguera, que s'equivoca de discurs, és el que té... Estan moltes nominacions. Ja ho estem, en fi, ja ho coneixeu. Primer de tot, són imprès les dues de la mateixa i no ha guanyat. Primer de tot, moltes gràcies, acadèmics, per aquesta nit fantàstica, que ens heu, el regal que ens heu fet, ara improviso. Vull, evidentment, agrair aquest premi i compartir-lo amb els coproductors de la pel·lícula, amb l'equip de l'Astor Media, d'Avalon, el nostre coproductor belga, de Bullet Proof, i sobretot donar les gràcies a les institucions públiques que han fet possible aquesta pel·lícula. O sigui, pel·lícules com Libertat, donar l'oportunitat a talents com la Clara Roquet seria impossible sense la participació de les institucions públiques. Seria impossible sense l'ajuda del Ministeri de Cultura, l'ICA, del Ministeri de la Generalitat de Catalunya, del Departament de Cultura, l'ISEC, la Comunitat Europea, Mèdia, i sobretot sense la participació de les televisions públiques. Sense Televisió Espanyola i sense TV3 no tindrem un cinema divers, compromès i arriscat. El vostre paper és fonamental i intueixo que els propers anys encara ho serà més. Clara, l'hem liat. Només dir-te una cosa. Em fa especial... Bueno, fa 10 anys, crec, aquí ens va canviar la vida, amb uns premis Gaudí amb 10.000 quilòmetres. Va ser una pel·lícula que, gràcies al Carlos, jo crec que ens va... No sé, ens va unir amb l'equip d'Avalon, també, i a nosaltres ens va canviar la vida. Des d'aleshores hem fet moltes coses. Només et volem agrair, doncs, haver-nos deixat compartir aquest viatge amb tu, sé com ets, agrair-te que siguis a Vic i ens regalis tants fuets. I res més, sisplau, fem cinema compromès i fem cinema independent. Moltes gràcies.
i tenia les mans ara i té Maria Zamora al Gaudí, aquesta última, la gran còmplice de Carla Simón Alcarràs, o estiu 1993, de la madrilenya Avalon. Presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, Judit Colell, i els membres de la Junta, Carlos Ríos i Maria Molins. Després de 8 anys de presidència d'Isona Passola, aquí arriba la nova Junta de l'Acadèmia, que va prendre possessió fa 8 mesos, amb nou estil i tres veus, sembla. Judit Colell, sí. I també Carlos Ríos i Maria Molins. El sentim. Bona nit. Benvingudes i benvinguts. Uau, impressiona, això? Impressiona molt. Autoritats, estimades acadèmiques i acadèmics, amigues, amics, no podem fer una gala com si no estigués passant res al món, i no ho farem. El cinema té un aparador que volem fer servir per denunciar la situació en què ens trobem. Des d'aquí volem enviar el nostre record als nostres companys i companyes de l'Acadèmia de Cinema Ucraïnès i a tot el poble d'Ucraïna. Aquest any l'eslògan de la gala és "Estimem-nos", però és que ens ho heu posat molt fàcil. Realment, el nostre cinema ha tingut un any brillant, nacional i internacionalment. Ha viatjat per molts festivals, ha guanyat molts premis. I ara, a més, heu guanyat en un dels festivals més importants del món, Berlín. Enhorabona, Carla, per haver fet història. I enhorabona també, Isaki, per el Premi Ecumènic i per les meravelloses crítiques que heu rebut els dos. Ens preocupa, però, que de totes aquestes pel·lícules tan poquetes siguin en català. Volem tenir més cinema en català. Volem poder triar en quina llengua rodem. I crec que s'ha demostrat que la nostra llengua ens pot portar allà on vulguem. Però no oblidem que si no rodem en català, moltes vegades no és perquè no vulguem, sinó perquè no podem, per la manca d'inversió des de Catalunya. I és per això que és important que aquest tos d'or que tanta il·lusió ens fa no es quedi en res. Tenim talent, molt, indiscutible, però sortim d'un moment difícil. Una pandèmia que ha afectat a molts sectors. La gent ho està passant molt malament i entenem que hi ha moltes potes en les quals s'ha d'invertir. Però, sisplau, no oblideu el cinema, no oblideu la cultura. Recordem que en el moment de màxim reconeixement del cinema català, a dins i a fora, ens trobem en el moment del mínim històric de finançament de l'audiovisual. Toquem cel i terra a la vegada. Fa 10 anys, les nostres produccions, les produccions catalanes, representaven el 48% de la producció estatal. Actualment, no arriben al 30%. I això no pot ser. I no volem que els nostres professionals i el magnífic talent que surt de les nostres universitats i escoles hagin de marxar fora per trobar feina. És feina de tots revertir aquesta situació. I no només hem de recolzar l'audiovisual perquè dona feina a molta gent, no només perquè és una indústria, en tot el sentit que té aquesta paraula de riquesa i de generació de treball, sinó també perquè en aquests moments s'ha mostrat que és un dels sectors més estratègics. La pandèmia, alguna cosa bona ens havia de portar, també ens ha demostrat com d'important és l'audiovisual, com de crucial pot ser per a un país donar a conèixer la seva llengua i la seva cultura, però també el seu paisatge i els seus productes. Carlos. Bé, volíem parlar de diversitat, però heu sigut vosaltres, molts de vosaltres, que heu parlat de diversitat de tot tipus. Celebrem que cada vegada hi hagi més diversitat, amb tot el significat d'aquesta paraula. Celebrem tant les autores com els autors consagrats, el nou talent, el cinema d'autor, el cinema més comercial, el cinema independent i tot tipus de gèneres. Celebrem l'aposta pel cinema que explica històries on les i els protagonistes són més diversos.
en quant a gènere, edat, procedència, orientació sexual, etc. Perquè el cinema ens explica qui som i, en definitiva, som una societat diversa. Tot el sector de la indústria audiovisual hi ha d'estar implicat. Sense ella no podem fer res. I sense ella no hauríem arribat on som. Sens dubte, les institucions i les televisions, especialment TV3, són peces claus que han fet evolucionar i créixer el nostre cinema. És important que aquesta aposta pel cinema no s'aturi perquè les nostres produccions estiguin a les televisions i a les plataformes. I volem incidir en totes les plataformes i totes les televisions. També us volem explicar el que fem des de l'acadèmia. A les gales veieu la màgia de l'espectacle, el glamour, les llums. Però quan s'acaben, s'apaguen les llums, topem amb la trista realitat d'un sector precari i inestable. Per això estem treballant per fer realitat l'estatut de l'artista, tan necessari per pal·liar la precarietat de les nostres feines. Per altra banda, tenim el nostre estimat cicle Gaudí, amb el que portem les nostres pel·lícules arreu del territori. Aquest any hem arribat a gairebé 100 poblacions. A més, estem creant una residència de guions, on es desenvoluparan les històries que ens emocionaran els propers anys. També creiem important donar a conèixer el nostre patrimoni, com hem fet aquest any amb l'Helena Jordi, una actriu i empresària que va ser la primera persona, la primera directora de cinema de Catalunya i de l'Estat. Però de vegades, tristament, la realitat supera la ficció i ens mostra la part més fosca de la nostra societat. Com quan la premsa va destapar els casos d'abusos comesos en institucions d'ensenyament públiques i privades del nostre sector. En aquell moment ens vam posar en contacte amb algunes de les persones afectades i vam constatar la por i la desprotecció amb les que es trobaven. I les víctimes eren i són un nombre prou elevat, com perquè l'Acadèmia del Cinema Català, junt amb Dones Visuals i l'advocada especialista en abusos, Carla Vall, decidim crear un departament contra els abusos, on podran accedir totes les víctimes afectades del sector audiovisual i escènic, encara que els seus casos hagin prescrit. Aquest departament, junt amb la residència de guions, és possible gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, a la Diputació, a la Generalitat de Catalunya i la col·laboració del síndic de Greuges, l'ESCAC i Blanquerna. I no volem acabar aquest discurs sense una frase concreta i molt clara. No a la guerra. A cap guerra i en cap situació. No oblidem que en l'actualitat hi ha més de 60 conflictes bèl·lics a tot el planeta. Moltes gràcies per estar aquí aquesta nit. Doncs així acaba aquest discurs a tres bandes. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres aquesta nit i moltes gràcies per seguir la gala des de casa. Us demanem, per últim, que seguim estimant el nostre cinema i els que no el coneixeu, que li dongueu una oportunitat, perquè de veritat que val la pena. Perquè el nostre cinema el fem per vosaltres. Visca el cinema català. Doncs ara sí, així acaba aquest discurs a tres bandes, tota una demostració de l'horitzontalitat d'aquesta nova junta de l'Acadèmia. I Maria Molins, que ens ha donat un titular a aquest nou Departament d'Atenció i Prevenció dels Abusos en el sector audiovisual i escènic, molt important. Anem a publicitat uns minuts i tornem de seguida amb els últims premis de la nit.
I'm gonna get you too. Another one bites the dust. Swirling down the street with his boom boom way down low. Ain't no sound but the sound of his feet. King Gun's ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the doorway, the bullets rip to the sound of the beat. Yeah. Another one bites the dust. Another one bites the dust. And another one gone. And another one gone. Another one bites the dust. Hey, I'm gonna get you too. Another one bites the dust. Preguem als assistents que ocupin els seus seients. Preguem als assistents que ocupin les seves localitats.
Preguem als assistents que ocupin les seves localitats. En un minut entreguem els dos últims guardons de la nit. Necessitem que tothom s'assegui, si us plau. En un minut tornem de publicitat. Necessitem que tothom estigui assegut a les seves localitats. Dos premis. Resten dues categories per entregar. Si us plau, preguem que tothom s'assegui a les seves localitats. Leitziar Castro us dirà el missatge. Que se sienten, coño, m'ha dit que digui. Moltes gràcies. Ja tornem a ser aquí i encarem la recta final d'aquesta gala. I Carla Simón. I arriben Isaac Campo i Carla Simón, la gran protagonista d'aquesta gala. Molt bona nit. I els nominats i nominades a la millor direcció són... Abraçant-ho tot. Agustí Villaronga per El ventre del mar. Es lliuren al gran amic que els devora. Daniel Monzón per Les leyes de la frontera. Clara Roquet per Libertad. Nora. Hola, Santi. Hola, eh? Nora. Santi. Què tal? Bien. Neus Ballús per Sis dies corrents. Per la millor direcció és per Neus Ballús per Sis dies corrents. Doncs arriba el quart Gaudí per Sis dies corrents. Neus Ballús, que no s'ho creu. Quart Gaudí i de tant pes com la direcció. Aquesta directora que diu que fascina per accident perquè un dia va començar a gravar el seu avi com un exercici d'universitat, però no és cap accident que ara s'endugui la millor direcció dels Gaudí per segona vegada. Només Juan Antonio Bayona ho havia aconseguit abans. És molt fort veure aquestes dues dones donant això, no? Primer vull compartir amb les meves companyes i companys de nominació, perquè hem compartit molts moments aquests dies i per primera vegada hem parlat de direcció i de l'experiència de fer pel·lícules i ha estat molt bonic. Després, evidentment, amb tot l'equip de la pel·lícula. Nosaltres som persones que som molt somiadors, els directors, la gent que tenim idees, però
moltes vegades som incapaços de portar-ho a la pràctica, no ho sabem materialitzar. I aquesta pel·lícula tinc la sensació que ha obligat a molta gent a fer les coses diferent per arribar a un lloc on realment no sabíem quina era la direcció correcta per arribar-hi. Aquesta pel·lícula ha transformat la vida de molta gent, la meva inclosa. Hi ha molta gent, gent de la neteja, pintors, gent que porta bars, que m'escriu missatges, m'atura les projeccions i em diu: és que la meva història també és molt interessant, podries fer una pel·lícula. I això no em sembla banal, em sembla que per primera vegada hi ha molta gent que se sent apel·lada i sent que la seva història també és important. Vull agrair, per fer una pel·lícula, jo he necessitat molt de suport de tota la família, amics i sobretot de la Mar, que és la que m'ensenya coses més interessants cada dia, la meva filla. I finalment voldria dir, aprofitant que tinc aquestes dues dones aquí, això no tenia res preparat, però és un gran moment per fer-ho. Quan vaig veure l'Isaki, la Isa, la Carla a Berlín i la Carla agafant aquest dos d'or, haig de dir que vaig plorar tota l'estona. I volia dir que aquesta història ja no ens la podran esborrar. Les dones hem arribat al cinema no per fer només òperes primes, hem vingut per quedar-nos. I una última cosa, també he plorat quan he vist sortir el Loai amb el Moja, amb el seu pare, i em fa molt feliç perquè sé que el Loai, o molts nens com ell, sí que podran somiar en dirigir cinema o en estar aquí d'aquí 10-15 anys, el que faci falta, i això m'ha fet també molt feliç. Moltes gràcies a tots. Preciós aquest moment en què Neus Ballús ha lligat el seu talent, sensibilitat i experimentació per allà on també transiten altres directores del país que han rebut aquest premi, com Pilar Palomero, Belén Funes o Carla Simón. I els nominats a la millor pel·lícula són... El ventre del mar, dirigida per Agustí Villaronga. Totes les coses s'han convertit en mar. Nosaltres... abandonats per la terra, som el ventre del mar. I el ventre del mar som nosaltres. Sis dies corrents, dirigida per Neus Ballús. Coño, tu tienes mucha gana de tonteria, no? Tros, dirigida per Pau Calper Rufat. Gràcies, Santa. No m'ha costat res. Visitant, dirigida per Alberto Evangelio. Pel·lícula és per Sis dies corrents. 8 anys després, Neus Ballús torna a conquerir la nit dels Gaudí, com ja va fer amb el seu debut, La Plaga, i repeteix la gesta de sumar millor pel·lícula, direcció i muntatge, tot i que llavors també es va endur el guió. I la directora que torna a l'escenari, nit rodona per ella i el seu equip, 5 Gaudís dels 9 a què aspirava, la seva aposta pel risc i per un cine diferent, obté la millor recompensa a casa. Quina emoció. Bona nit un altre cop. Primer, felicitar els companys de nominació i dedicar-los aquest Gaudí a elles. Vull agrair, òbviament, al Quinògraf, a l'UPF, a l'ICA, a l'ICEC, a Televisió Espanyola, a Movistar, a Televisió de Catalunya pel suport.
Moltes gràcies a Filmes per acompanyar-nos en l'estrena d'aquesta pel·lícula. Gràcies a Beta Cinema i a Slot Machine per ajudar-nos a fer viatjar una pel·lícula en català que ja ha estat a 21 festivals internacionals i que properament s'estrenarà en una desena de països. La Neus i jo i totes nosaltres estem molt contentes d'haver rebut riures i reflexions a parts iguals. És una alegria quan una pel·lícula et proposa tantes formes de mirar-la. Sis dies corrents va començar sent la criatura, la preciosa criatura de la Neus, i entre tots, entre tot l'equip, els meus companys a la productora, l'hem fet créixer, l'hem acompanyat, hem aconseguit que es fes gran, que es fes adulta i que sortís al món. I això ens dona molta felicitat perquè d'alguna manera pots fer, no, que això, que una pel·lícula que no saps massa bé per on anirà i que has de fer amb ella perquè és una pel·lícula molt especial, doncs arribi a bon port. I en aquest sentit vull donar moltíssim les gràcies a això, a l'equip de Distinto per treballar tant en una producció tan arriscada i amb tantíssima dedicació. I m'agradaria també, si la Neus... Jo vull agrair a la Míriam especialment, però a tots els productors que ens permeten sortir una miqueta de la indústria un moment per entendre què necessita cada pel·lícula i de donar-nos el temps, els recursos que necessitem per tractar-les realment com si fossin una peça única, que és el que volíem fer. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a tu, Neus. Gràcies, Neus. Gràcies, Neus, per haver fet aquesta pel·lícula tan especial. I ja per acabar, el meu aplaudiment particular el vull dedicar a la meva filla Júlia, que tinc la sort de que avui estigui acompanyant-me. I us demanaria a tots vosaltres, sisplau, que el vostre aplaudiment li dediquéssiu a tot l'equip que ha fet aquesta pel·lícula tan poc corrent i que demano, sisplau, que us aixequeu per rebre els aplaudiments. Sis dies corrents, un clar exemple de cinema quilòmetre zero que ha fet viatjar a Catalunya milers de quilòmetres enllà. I en català, i castellà, i berber. I tot l'equip ara exultant sobre l'escenari, també els tres lampistes. I amb ovació multitudinària. L'any 2022 serà un gran any. Un any amb molts rodatges en marxa i moltes estrenes en cartellera. Que la claqueta tregui fum! I que no oblidem que estem aquí perquè estimem el cinema. Tan cert, tan clar i tan breu com això. Bona nit! Bona nit! I tant que té futur el cinema català. I avui ha quedat demostrat amb aquesta esplèndida collita cinematogràfica i aquest repartiment de Gaudís. I en una vetllada marcada pel clam del no a la guerra, el record també a la figura de Pau Riba. I amb Neus Ballús i Clara Roquet, que són els dos noms indiscutibles de la nit, la força de les directores catalanes afiançant-se un any més, com Alba Sotorra o Laura Manyà, el guió, el muntatge i la fotografia també han recaigut en dones. Un palmarès molt repartit i dominat per sis dies corrents, amb cinc estatuetes, amb quatre, Libertat i Mediterráneo. Tres per les Leyes de la Frontera i amb un, Marchand,
Chavales i la pel·lícula 3 de Juanjo Jiménez, i El ventre del mar, que va ser la més premiada de tota la història del Festival de Màlaga. Avui, sorprenentment, no ha recollit cap dels 12 gaudís a què optava. També marxa sense premi L'amor en su lugar, una pel·lícula que reivindiquem des d'aquí, i molt. I atenció als Gaudí de l'any vinent, que arribaran amb una collita que promet ser excel·lent. Alcarràs, Una noche, Un any, Una noche, La maternal, les esperem amb candeletes. I avui acabem una gala amb un canvi de format a la Sala Oval d'Almenar, que ha estat un plaer celebrar i compartir aquesta gran nit del cinema català amb tots vosaltres i amb la gran família del cine. Visca el cine i, sobretot, tant de bo arribi aviat la pau. Bona nit. Bona nit, gràcies per seguir-nos. Fins aviat.